Hola família, com esteu? Molt bon diumenge, soc a la Mia de Cube i us torno a presentar un nou entrenament des d'ahir entreno a casa by Cube. Aquest cop el que us torno a oferir és un WOD i amb aquest WOD el que fareu és un treball d'inestabilitat, treballs de desequilibri i treballs d'abdominal. Però el foco de lo que és el WOD bàsicament és treballs d'inestabilitat. Per fer aquests treballs d'inestabilitat només necessiteu el vostre propi pes corporal, una cotxoneta o una estora per col·locar els genolls, per protegir-los perquè no estiguin en contacte amb el terra i prou. Després, consta de 6 exercicis que ara us els traduiré cada un com es realitzen i a partir de llavors us explico la tècnica i després feina vostra realitzar-lo. Com ho veieu? Anem pel primer. Pel primer, us posareu a quadrupèdia i ara us explicaré com s'ha de treballar aquest primer treball de WOD i quantes repeticions haureu de fer. Fixeu-vos, aneu a buscar ja la cotxoneta si la tens o la tovallola. Jo em col·locaré de perfil perquè em veieu clarament com s'ha de col·locar amb ben bé l'esquena i les mans i a partir de llavors us aniré desgruixant bé els perfils, primer de costat i després de cara. Primer exercici, quadrupèdia. Col·loqueu les mans a sota els ombros i els genolls a sota la cadera. Esquena recta, evita l'arqueig i evita la pronunciació de les lombars cap al terra, totalment recta. I ara, a partir d'aquí només heu de fer extend una cama, tornes i el mateix amb l'altra. Extend. Heu de fer 10 repeticions. 10 repeticions significa que cada 2 és una. O sigui, això seria una repetició. Això seria la segona repetició. Fixeu-vos que els treballs són lents. Vull que el treball sigui lent i coordina bé la posició del cos. Amb aquest primer exercici l'únic que pretenc és que el taló estigui a la línia amb el teu glutis, no superant ni anant per baix. Flexió, extensió. Ok? I buscant sempre la cadera mirant cap al terra, no orientant la cadera basculada cap als costats. Pla frontal, mans, braços, extend, recull, extend, recull. Cada 2 és una. Ja tens el primer exercici, per tant 10 repeticions d'aquest. El deixo a part, us presento el segon. Mateixa posició, quadrupèdia. I aquest cop afegiràs un braç i una cama contrària. Aguanta'ls, equilibri i tornes lent. No es tracta de fer-ho ràpid, es tracta de fer-ho lent. No em serveix la velocitat si el teu moviment no és l'adequat. I tornes. Torno a insistir, cada 2 és una. Aguanto, equilibri, tornes. Aguanto, equilibri, tornes. Prefrontal, braços a sota els ombros, genolls a sota la cadera, alineo i alineo. La mà sempre a l'altura de l'ombro i el taló a l'altura de la cadera. 10 repeticions, o sigui, cada 2 és una. Per tant, ja tens 2 exercicis. Pensa que tot això sempre ho tens escrit a Instagram a la part del text. Ok? Anem al tercer. Ara buscareu una planxa alta. Estires els braços, estires les cames, mans sota els ombros, talons, ho veieu bé, aixeco un peu, aguantes equilibri i tornes a baixar lent. Aixeco l'altre peu, cama, aguanta equilibri i tornes a baixar lent. Pla frontal. Quan aixequis la cama, la teva cadera no bascula. Per tant, quan pugis, no gires la cadera. Sempre la cadera orientada cap al terra, no cap als costats. No busquis mai el balanceig. En cap exercici que us marco, balanceig no existeix. Tornes a insistir. Cada 2 repeticions és una. Taló a l'alçada de la cadera. Cada 2 és una. Evita glutis per sobre, evita cadera per sota. Ho tens? Progressió. Genolls per darrere. Si veieu que us costa molt mantenir els genolls fora, pots fer-ho sense els genolls fora, sempre mantenint els genolls en contacte amb el terra i estirant la cama.
Però recorda que hem d'afegir. Anem afegint aquí, cama, i afegim l'altre, alternant. Ok? Doncs ja tens el tercer. 10 repeticions més. Cada exercici que us marco, 10 repeticions. Anem al quart. És el mateix. Planxa alta. I aquest cop afegiràs braç contrari. Per tant, cama és la mateixa amplada que la cadera. Braços la mateixa amplada que els ombros. Aguanto. Baixo. Aguanto. Baixo. Opció. Aguanto, genoll. Fixa't que els genolls han baixat i els braços continuen igual. Prefrontal. Sense genolls. Aguantes. Baixo. Aguantes. Baixo. Pensa que l'objectiu del bot és treball d'inestabilitat, treball d'equilibri. Molt bé. Ja ho tens. 10 repeticions més. L'aparco. Anem al cinquè. Planxa baixa, que és, col·loques els colzes sota els ombros, treus els genolls i ara es tracta de buscar que el braç toqui el terra aguantant, flexiono. Toca amb les falanges a davant. Toco. Torno. Opció. Genoll baix. Toco amb els dits. Torno. Toco amb els dits. Torno. Fixeu-vos que el braç sempre se'n va cap a baix, no cap a dalt. Opció més difícil. Genolls fora. Prefrontal. Toco. Toco sense balancejar la cadera. 10 repeticions. Com ho veieu? Vale? I anem al sisè. Planxa baixa alternant. Cama i braç. Igual que abans, braç i cama contrària. Cama contrària. Pujo, el braç es manté igual que abans. Cama contrària. Pujo, el braç es manté igual que abans. Opció. Genolls, braç, cama contrària, recull. Fixa't els dos genolls que sempre estan per darrere la cadera. I l'esquena recta com una taula. Braç, cama contrària, torno. Pla frontal. Braç, cama contrària, braç, cama contrària. Ho tens? Déu-n'hi-do quina caloreta, Doncs ja tens els 6 exercicis. Entre un exercici i l'altre, us deixo triar si descans o no descans. Com no hi ha molta activitat, crec que els podeu fer d'empalmada. Només es tracta de fer una sèrie. Tots els exercicis que he fet, només fer-los un cop. Si hi ha algun valent que vol fer-ho dos cops, també pot fer-ho. Però, en principi, només està dissenyat per fer-ho un cop. Ben fet, exercicis lents, no m'interessa la velocitat, m'interessa una bona col·locació i a partir de llavors, una bona execució. Ho teniu per fer aquest diumenge aquest bot? Penseu que, com ja podem sortir, això ho podeu fer on vulgueu, a la platja, a la piscina, al carrer, als parcs, a casa. Doncs ja ho teniu. Doncs aquí teniu feina per fer. Moltes gràcies de nou. I ara sí que ja ens veiem d'aquí poquet. Senyors, senyores, moltes gràcies. Un fort petó.